soy la Xesca Salvà, soy escenógrafa de profesión. El proyecto es diu Cases per habitar y escoltar. Y es una mena de proyecto embrionari totalmente, porque no l'he executat mai fins ara, només he estat sempre en el camp teòric. Es un proyecto que té a veure amb maquetes, que es una mica el meu camp de treball també, però en aquest cas són unes maquetes que volen fer per elles mateixes un espectacle propi. Y llavors treballo amb aquest material i amb material sonor. Nosaltres hem treballat sempre l'espai des de allò físic, diguéssim, i crec que és un lloc on he arribat sobretot a través del cinema. Entendre que jo estava treballant l'espai des d'un lloc físic, però que també es podia treballar des d'altres llocs que no m'havien ensenyat, diguéssim, que era l'espai sonor. I he volgut experimentar-ho a través del que jo treballo, que és el teatre, d'alguna manera. També m'interessava treballar amb la pròpia persona, com a constructor de la història, diguéssim. No amb allò de soc un espectador que m'assec en un escenari, en un teatre i que m'expliquin alguna cosa, sinó amb soc un espectador, però també soc el constructor de la història. Aquest primer projecte és una maqueta amb uns reproductors de so on ja està tot enregistrat. Són dos espectadors i cada espectador té un reproductor de so i uns auriculars. I cada espectador té la seva pròpia, diguéssim, història als auriculars. No és la mateixa, llavors la construiran entre la maqueta i el so. El que tu tens als auriculars, diguéssim, és part de so enregistrat, diguéssim que formaria part del món de la més ficció. Sons reals, tant des de persones com d'espais. I llavors estan barrejats amb una altra capa de so, diguéssim, que és la capa de les instruccions, perquè la gent intervengui amb el joc, que és un joc com si fos una casa de nines, diguéssim. Llavors la gent té unes instruccions de coses que ha de fer. Arribo a casa perquè part de la investigació com més teòrica del projecte des de fa temps té a veure amb l'espai íntim, d'alguna manera, amb la representació de la intimitat, que és on ara mateix crec que s'hi amaguen o s'hi construeixen moltes de les nostres històries. A mi em passa com a professió, diguéssim, d'escenògrafa, que moltes de vegades has de construir com grans representacions de coses i no saps mai com construir la intimitat dels personatges. En aquestes maquetes hi trobem un espai de joc, igual que el d'una casa de nines per un nen petit, que és un lloc on tu pots abocar i abocar un munt d'històries. L'objectiu és, en aquest moment, com a molt embrionari, és fer la primera prova, diguéssim, i veure què passa amb la gent i l'objecte, d'alguna manera. Veure, experimentar si el que he pensat teòricament funciona o no funciona, veure cap on va, fer la primera prova.